natació, he fet waterpolo, i la veritat que el món de l'esport a mi m'ha portat més valors, ho dic de vegades i que no se m'aprenia cap professor, però que he après més a l'aigua que a moltes aules, no? És a dir, els valors que s'aprenen a l'esport d'igualtat, de respecte al rival, de solidaritat, no sé, a mi m'han aportat més, fins i tot penso, que la pròpia educació a una aula, no? I l'esport també fa una funció, jo penso, per a les persones que tenen certes discapacitats, perquè no deixa de ser un element de superació, no deixa de ser un element de normalitat, no deixa de ser un element social i cultural, com és l'esport, d'incorporar-ho, no? Una normalitat que la gent discapacitada o gent amb malalties mentals assoleix els seus familiars i que en canvi qui té davant, que no té aquest problema directament, doncs a vegades és incapaç, no?, de tenir aquesta intel·ligència emocional amb aquesta altra persona. I en aquest sentit jo crec que aquestes són d'aquelles coses que tothom hem de tenir clar que si hi ha alguna cosa intocable, que avui dia és difícil parlar de coses intocables, segurament el nucli dur han de ser aquest tipus de polítiques, no? I aquí hauríem d'arribar a un acord també que governi qui governi, quan faci comptabilitat, doncs no jugui de vegades amb la vida de les persones, o amb la salut, o amb la qualitat d'una persona que té moltes necessitats. I conec persones al meu entorn que han sigut o que tenen aquesta situació, i bé, la veritat és que l'experiència, al final, sobretot quan coneixes les persones i quan coneixes la situació que tenen, el que més costa a vegades és posar-se al lloc de l'altre, no? És a dir, el que t'aporta tenir al costat o conèixer gent així és situar-te en el seu lloc i veure realment des del seu prisma quines dificultats tenen, no?, per avançar. Però també és veritat que en aquest cas, els casos que conec, doncs, sobretot de discapacitat mental o alguna malaltia mental, aporten una visió a vegades com molt pura, no? És a dir, et dones... Sempre hi ha la idea que algú té una malaltia i de vegades tenim a la barrera mental aquesta parlàvem abans, però després te n'adones que aquesta persona potser té aquesta malaltia però en altres camps doncs et dona 20 voltes, no? I en aquest sentit això també sorprèn gratament. Vaig veure la pel·lícula Lincoln i em va parir una de les persones que més m'agraden, Luther King, i qualsevol d'aquests dos, en Kennedy també em faria il·lusió. M'agrada la política, política als Estats Units té els seus peros, però també té coses molt interessants com a país i com a nació i com a sistema polític. I qualsevol d'aquests, els dos expresidents o el Luther King també, que tinc el meu després tinc el quadre i el discurs de Luther King penjat perquè em va impactar molt i quan vaig estar a Washington al monument a Lincoln precisament, que és on va fer aquest discurs. Per tant, Abraham Lincoln podia ser un, persona que va abolir l'esclavitud i que va lluitar també dintre del seu país per reforçar la convivència, o el propi Luther King, una persona que no era polític, no era un polític a l'ús, però en canvi va fer més política que ningú lluitant per la igualtat i trencant l'apartheid que hi havia als Estats Units.